Hola, bon dia. Avui vos contarem la batalla de la Jaia Gris. Això era, i no era, una jaia que l'anomenaven la Jaia Gris. Era viuda i tenia una atleta que s'anomia Catalineta, una Catalina que es volia casar amb un home ben plantat. La Jaia Gris, no tenia molt de doblers i va veure l'hortolà de son mas i l'ama de son frau amb una bona carretada de mongetes i dos ases que se n'anaven cap a ciutat. Ella, ben viva que va anar, va dir: a mi qui treu més profit d'aquesta carretada de mongetes. Els va seguir darrere i la Jaia Gris procurava que no els avessin. I no anava ni molt lluny ni molt a prop. I va haver un moment que sí que el varen veure. I després varen començar a xerrar i varen dir que aneu cap a Palma si es pot saber. Sí, tenc un parell de feines. I caminant varen arribar a l'hostal. L'hortolà de son mas i la Jaia Gris varen entrar i varen beure una bona tassa de vi blanc. Xerrant, la Jaia va dir: jo ja me n'he d'anar, voleu que vos desfer-me els ases? I aquells dos hortolans: sí, bona paraula que li varen dir. La Jaia ben contenta, desfer-me els ases, una bona vegada, cap a ciutat. Després la Jaia va veure un parell de comerciants i els va dir que voleu les mongetes i els ases. Els comerciants, ben satisfets, varen dir d'acord i després varen fixar un preu. La Jaia, quan va rebre els diners, que eren molts, els va agafar, els va posar dins d'un mocadoret i se'ls va posar de baixes faldetes. I ben contenta cap al poble. Els dos pagesos anaven d'hostal en hostal menys hi trobaven la jaia, però la seva feina no va servir de res. La jaia, ben tranquil·la, va anar a comprar mobles i el vestit de casament per a la seva filla Catalina. Després, la dona de la botiga va dir si volia deixar els mobles perquè demà anirien al traginer a cercar els mobles i els duria a casa seva. La jaia així ho va fer i va anar a l'hostal del Gaire a sopar i a dormir. L'endemà la Jaia va anar cap a ciutat i va veure el traginer i li va dir que la Jaia havia de fer via perquè tenia noces. I el traginer li va contestar que ell també, perquè si feia molta via carregaria el bestiar. Després, la Jaia va veure que hi havia dos homenets al final del carrer i li diu: ah, mira, aquells són amics meus. Tu ves tirant i jo ja t'agafaré perquè tinc un parell de feines. Després, els pagesos, l'amo de son frau i l'hortolà de son mas, li varen dir que a mi havia ficat els ases i les mongetes. I quan vosaltres me vareu anar, quan jo me'n vaig anar a l'hostal del Gaire, quan me vareu dir que me'n podia dur els ases, vareu dir que podia. I jo me'n vaig anar i estava esperant tot l'estany a menys si veníeu. I vaig trobar que no veníeu. Vaig anar a l'entrada de Sant Antoni i encara no veníeu. I vaig veure un mercader amb dos ases i me va dir: oi, quins dos ases ben podits, que estan manals. I diu: si me fas bon preu, sí. I així ho vaig fer. Que les has venut els ases? Sí, els hi vaig vendre. I, si voleu, vos diré a on els hi vaig vendre. Era una casa. Ara vos duré fins a la casa. Es van posar davant d'aquella casa i resultava que era un dentista. La Jaia va pujar perquè va dir que havien de començar a preparar els diners que els havien de tornar. I en realitat va anar a xerrar amb el dentista i li va dir que allà avall hi havia els seus dos fills, que tenien molt de mal. I amb aquest mal viatjaven i pensaven que els havien de tornar a dos ases i un parell de somades de mongetes. La Jaia li va donar 10 pessetes al dentista perquè li llevés les peces que li feien mal. La Jaia va aprofitar per davallar i li va dir als seus fills, als pagesos, que ella se n'anava perquè havia de fer altres coses i que pujassin
i que els hi tornarien a dobles. Els fills, ben contents, tris-tras, van pujar cap al dentista i van anar a demanar-li els doblers i els ases així que sou vosaltres que us fan mal els queixals. Què diu de queixals ara? Vinga, no digueu d'esperar, que ja m'han contat, podeu comptar amb confiança. Vinga, doneu-me els ases i les somanes de mongetes. Què deus ara de somanes i mongetes? Que ja m'han contat. És que vos fan mal els queixals. Qui és qui vos ha contat que vos fan mal els queixals? La vostra mare, que ara acaba de baixar. Ja la mos ha tornat a jugar, ja mos ha tornat a prendre el pèl, aquesta dimoni de jaia. Després, els pagesos van començar a anar pels carrers i van ir demanant a la gent que trobaven. Heu vist una jaia tal i qual, i ningú els hi sabia dir a on era. Això eren els dos pagesos que, com que anaven a cercar la llagri, van veure un carro que era d'estranger a la llagri que s'havia d'aturar a xerrar amb un home. Els pagesos no sabien res d'aquell carro, no sabien a més si ells tenien que veure amb alguna d'allà. Van mirar per davant i per darrere i pel costat i van veure la llagri. Ells, tots emprenyats, es van enfadar molt i van agafar la jaia gris. Després van començar a dir les tomies a la jaia gris i la jaia gris no es va sentir molt al·ludida. Després la van fer sortir i li diuen: on són els diners? La jaia gris es fa que no sap res i li diu que és que el dentista no els ha donat. I li diuen: no, tu no sabràs on són. I diu: no, jo no sé on són. Pues, si no sabem on són, haurem d'anar al tribunal que facin alguna cosa, perquè nosaltres no sabem on són. La jaia gris va anar a xerrar amb el traginer que tenia que anar a fer un compte pendent. Que si no hi era d'aquí una bona estona, ell podia fugir cap a l'enyorant i ella ja hi aniria. Després van anar per carrerons i per carrers cap al jutjat segons els pagesos, però en teoria, però de realitat era una diputació per vendre-los com a soldats de l'Havana. Així ho van fer. La jaia va esperar fins que van anar a davant a la diputació. La jaia va entrar perquè va dir que era conegut perquè coneixia el jutge, que en realitat no era el jutge, que era el superior més important dels soldats. I li va dir que tenia un fill que que no els agradava sortir en públic i que era un poquet avançat d'edat. I li van demanar a veure si directament no els hi podia fer l'entrevista perquè no els agradava molt xerrar. I el cap dels soldats va dir que com que no hi havia molta gent apuntada, que podien entrar fora a fer cap pregunta. I la jaia va agafar els doblers i ben contenta se'n va anar, que eren 200 lliures per cada soldat. Després, quan va ser baix, els hi va dir als pagesos que havien de dir sí a tot. I quan els hi va fer pujar i el cap els hi va dir: esteu d'acord amb tot el que vos ha fet la jaia? I li diuen sí, i el cap li va dir que s'havien de posar un banc i havien d'esperar. I què va fer la jaia gris? Quan va veure que els dos pagesos estaven una mica descuidats, va agafar els doblers i va partir escales avall cap a la carretera de Sant Antoni. Després va anar al sergent que li havia mandat l'apuntador. Qui són aquells dos venuts que tu has dit? Sou vosaltres, sí, varen dir. Es pensaven que ells anaven a cercar els doblers de les someres i de les mongetes. Després, peu ben alt, van començar a caminar pels carrers i van començar a voltar cap de cantons. I els pagesos diuen:
I quina és la quantitat que ens heu de donar? Quina quantitat? Va preguntar el sergent. La quantitat dels ases i de les mongetes. El sergent va dir, quines mongetes i quins ases? Els que no ens van robar de dentista. I ara què dius? Vosaltres heu vingut aquí per apuntar-vos com a soldat de l'Havana? I... És que no veia com... L'hortolà i els pagès varen anar mullant les tomigues per tot. Després el sergent els va dir que se n'anessin a l'apuntador a explicar-li el que passava. Es varen aclarir i allà el sergent va dir que ells, que la Jala les havia fet passar per fills seus. Després els va dir el sergent o l'apuntador, podeu sortir, anar a cercar la Jala i si duis les 400 pessetes us podrem lliures us podrem esborrar. Ells varen dir que no, que també durien els dos verdes d'ases i les mongetes. Després varen començar a córrer a menys la podien agafar. Al final la varen agafar en el bosc de Sant Joan i la varen fermar a la soca d'un pi. Després li varen demanar a on hi havia tots els dos pes que havia robat i que li havien deixat. Després els hi va treure els dos pes que duia dins el mocador i no varen trobar els doblers que havia aconseguit de les mongetes i dels ases. I era que ja s'ho havia comprat i ho varen deixar fer perquè havien estat massa beneis. Varen deixar formades la Jala i ben content que se'n varen anar cap a ciutat a deixar les 400 lliures a la Diputació per a menys si les podien esborrar. El 100 de maig varen anar a l'arbre d'esfera de la Jala i no la varen trobar. Varen trobar el geperut de l'Albufera. Ell els hi va dir, què fas aquí? I va dir que la Jala, que va anar i va trobar la Jala i li va dir que ella era més geperuda que ell. I quan la van enfermar allà, els hi va desaparèixer el bony de l'escona. I ell s'ho va creure i es va voler fermar mentre desapareixia, perquè la Jala anava molt viva. Així que li va deixar allà fermat i la Jala se'n va anar. Després, quan va arribar a casa seva, la Jala va trobar tot preparat per les noces. I després, puimant més, se varen tornar a veure. I fins que eren morts, i en el cel molt besen tot plegat. Amén. Amén.